Tercera jornada del Six Games Barcelona y las competiciones no han deixat fredes las grades de l'Estadi Olímpic ni tan sols per l'amenaça de pluja. Un dels moments claus ha estat quan la pilot catalana Laia Sanz ha aconseguit la primera posició a la final femenina d'Enduro X. En categoria masculina, l'or ha estat per al nord-americà Mike Brown. Bé, molt bé. Sobretot Laia Sanz ha sigut molt guapo. Laia ha sigut impressionant. Per la caiguda que ha tingut, que després ha pogut remuntar, ha sigut molt guapa la carrera. Sí, ens agraden molt. El meu fill, hem vingut a veure l'skateboard i ara hem vingut a veure les motos perquè li agraden molt. I nada, ho estem passant molt bé. És un espectacle molt maco, molt divertit i ha estat una experiència. La veritat és que m'ha encantat, repetiré. No m'imaginava que vingués tanta gent a l'Estadi Olímpic perquè bueno, l'enduro sí, és conegut, però bueno, no saps mai fins a quin punt i realment sorprès i molt content. Aquest dissabte també s'han disputat les proves de Street Skateboard, Moto X i la final de Parc de BMX Freestyle. Crec que això és una aposta present perquè té èxit i ara, però jo crec que en el futur això tindrà un èxit immens. Això es veu a tot el món, et trobes que això ho veuen 400 milions de persones. Aquests dies jo als Estats Units posava la televisió i veia els anuncis dels Six Games parlant de Barcelona. Això no té preu. Jo crec que en aquest sentit la gent està contenta, és un espectacle diferent i nou i la veritat és que per ser la primera edició i una experiència que abans ningú sabia fa uns mesos què era, doncs ha tingut molt bona resposta de públic. La cloenda dels X Games aquest diumenge tindrà lloc després de disputar-se les finals que resten.